Des de la nostra entrada al centre, se'ns van deixar molt clars els dos valors que ens acompanyarien durant el nostre procés de l'ESO: la diversitat i la inclusió. Nosaltres som quatre alumnes de quart de l'ESO de l'IES Jaume I, Núria, Ivan, Carla i jo, que sóc Martina, i us anem a explicar el que va suposar ser pioners en la implantació dels projectes. Un dels passos més importants que ha donat el centre ha sigut la inclusió de l'assignatura de projectes, en la qual es vol aconseguir un objectiu final a través de la determinació i la constància, treballant en equip. A aquest gran pas se li sumen altres iniciatives, com la Comissió d'Igualtat i Convivència, APS, o siga, Aprenentatges en Bases als Serveis, que fomentem l'altruisme, ajudem als majors, ajudem als menjadors socials, organitzem donacions de sang en el nostre centre. També la Comissió del Medi Ambient. Volem que de veritat s'informe de què són els projectes, quina és l'essència dels projectes i que els professors se'ls forme per acompanyar-nos en tot aquest procés, no? Perquè nosaltres no som una nota, nosaltres som més coses, no? No se'ns pot valorar només amb una nota. Perquè nosaltres som el futur i volem que s'escolte la nostra veu. El futur està a les nostres mans.